Sí, mama, que debutaré com a actor, que m'han donat un paper en una minissèrie de TV3. Barcelona, ciutat neutral. Després t'explico tots els detalls. Companys, per fi ho he aconseguit. He localitzat on s'està gravant aquesta minissèrie i vestit així per l'ocasió no em poden dir pas que no. Jo avui tinc un objectiu. A veure. Com puc treure-li el paper al Bernat? Hola, em dic Carla, sóc de molt bona família, amb un munt de coneguts importants, i el meu pare és conseller de la Mancomunitat. Jo ho veig complicat. Primer te m'hauràs de guanyar a mi, després a la Diana, després ja, que hi ha moltes dones aquí embolicades amb el Bernat. Jaume, Nausicaa, Nausicaa, Jaume... Què li queda per fer a Nausicaa venint? Moltes coses. Esta resposta no ens serveix. Comencem malament, si vols fer la pel·lícula, eh? Comencem molt malament. Veig que no t'has posat la corbata. No, no, no m'he posat la, sí, no, la corba. No vas bé així, eh? Per què? Perquè m'han dit que tu volies aconseguir no sé quin personatge. No, tu per entrar aquí en aquesta minissèrie, com t'ho has fet? Pues regalar-li moltes flors a la Sònia Sánchez, que és la directora. Regalar-li flors. Tu vas, li regales flors i ja. Així és com treballa amb la majoria dels actors. Pues el meu personatge és un noi que és mig català, mig austríac. Llavors el seu ell és de classe alta, el seu pare és conseller de la Mancomunitat. Pare, no sé què us han explicat, però m'heu de creure. He de parlar un moment amb el meu fill. Gràcies, pare. Que era com la Generalitat de l'època. Sé, sé el que és, eh? Vull dir, bueno, soc periodista, no, però tampoc m'entens. Bueno, és que avui qualsevol és periodista també, no? De la mateixa manera que qualsevol es pot fer actor, qualsevol es pot fer periodista. Que simpàtic és el Bernat, eh? Jo crec que d'aquí anirà a Hollywood. Segueix, Bernat. No, no. No et pensis que aquí penso deixar tot el reportatge, tampoc. Tampoc no mereixes tant protagonisme. Sisplau, Jaume, entra, encarrega't de, del que han parlat i això. Necessito 2 hores únicament, eh? 2 hores que te l'emporti. Sí, sí, marxem. Companya, jo t'explico. Vinga, va, anem a filmar. Contràriament al que se sol pensar dels polítics, a mi m'agrada complir els meus compromisos. Sempre que hi hagi una certa reciprocitat, esclar. Però de la ciutat et veiem una mica més modern, més, no? Més modern, més contemporani, més patidor, més renegaire. Que tingueu molta sort en aquesta vida, perquè us farà falta, i si teniu cap problema podeu acudir a mi, però veniu a casa, que estarem més còmodes i relaxats i en podrem parlar amb més tranquil·litat. Estic tenint una mica de por, gràcies, eh? De Pantón, adéu. Apaixeu. Jo que quiero debutar en el cine... ¿Me enseñarías a, no sé, un beso de película? Hombre, por favor, ¿cómo se hace un beso? Te lo voy a dar yo, en los morros. ¿Te agrada? Oh, me deja muerto, y yo también. Muchas gracias. Es que los jóvenes dais vida, pero te has puesto como un tomate colorado, colorado. El protagonista de la teva miniserie ha desaparegut. Jo crec que el candidat més ferm a ocupar el lloc de protagonista és Miquel Valls. Soc jo, Sònia. Sí. Jo vull una frase. Pots fer cambrer. De cambrer? Sí. Doncs... Tenim un sopar, si vols fer de cambrer. Doncs... I dir el sopar és a taula. El sopar és a taula. El sopar és a taula. Ah, el sopar. El sopar és a taula. Sí.